Suposo que totes hi hauràs escrit la meva frase preferida. Sí, aquest any no serà l'últim. I a còpia, descriure-la se m'ha acudit una cosa. Res de bo, suposo. Veurem. Soldat, abaixa el pont. Vaig a veure si localitzo l'Estel d'Orient. No sé si fer-ho, majestat. Abaixar el pont de nit és molt perillós. En Silvan ha dit que només es faci en cas d'extrema necessitat. En Silvan, eh? Si voleu, podeu pujar a la torre de la dreta. A la de l'esquerra, no. En Silvan ho ha prohibit. Què diantre passa aquí? Ja en començo a estar una mica fart. En Silvan diu això, en Silvan prohibeix allò. Què us heu pensat? Jo sóc el rei i, per tant, ordeno que abaixis el pont. Sí, senyor. Ben fet, soldat. Així m'agrada. I ara me'n vaig a contemplar el firmament des de la torre de l'esquerra. No ho hauríeu de fer, majestat. Podria ser molt perillós. Perillós? Perill? Quina bajanada. Per què ha de ser perillós? Perquè falten alguns esglaons, majestat. Que tingueu un bon dia, soldats. Bon dia, senyor. La contrasenya, sisplau. Què? Ho sento, majestat, però en Silvan ha dit que no pot entrar ningú que no conegui la contrasenya. I jo no sóc ningú? Bé, per ser vos, us donarem una pista. La contrasenya és el nom d'un animal molt gelós. I al dir-vos això ja us he dit el seu nom, majestat. No hi ha cap animal que es digui gel. Així que la contrasenya era os, eh? Tot i que faltaven dos dies per Nadal, no es podia dir que el rei hagués començat la jornada amb esperit gaire nadalenc. I aquella empipada del rei ens va portar a tots a la gola del llop. N'estic fins a la corona? Que en Silvan vagi repartint ordres. A què ve aquesta preocupació per la seguretat? Pare, un correu us porta un missatge urgent. I què espera per entregar-lo? L'ordre d'en Silvan? Vinga! Prió! A veure... I bé? És una invitació d'en Tenebres. Ens proposa que anem a celebrar l'àpat del dia de Nadal amb ell a la Villa Abadia, majestat. Mira que n'és, Dilus. Com pot arribar a pensar que caurem en aquesta trampa? I si no fos una trampa, pare estimat? Bajanades, princesa. Està claríssim que és un parany més d'en Tenebres. Tingueu en compte que els pollastres de l'abadia tenen molt bona fama. Com t'atreveixes? No ens interessen les opinions dels còmplices del mal. Fora d'aquí, fora! Segueixo pensant que podria ser una experiència molt interessant, pare. Ja n'hi ha prou. No hi anirem i santes Pasqües. Així parla un rei, majestat. A qui se li acudiria celebrar el Nadal amb en Tenebres? Seria com ficar-se la gola del llop. No veig per què hauríem de posar-li tan fàcil, majestat. Ja n'hi ha prou. Silenci! Accepto l'invitació i vindreu tots amb mi. Tu el primer. Mira-la, és allà. No saps com n'estic de content de tornar-te a veure, vella amiga. Majestat? Què vols, prió? Per què heu acceptat la invitació d'en Tenebres? Algú havia de dur la contrària a aquell insolent i et prohibeixo que em demanis que em faci enrere. Que bonic que ets. Silvan, puc saber què demanes als reis aquest any? Només una cosa. Si tenim en compte el que ens espera, demano que demà no sigui el nostre últim Nadal, princesa. Majestat, en el meu propi nom i en el de tots els soldats us desitjo un molt bon Nadal. No cal que patiu per les pagues extra, soldats. Tornarem!
no hi ha cap dubte que ja ens hi estem acostant. Comencen a passar coses rares. Va, Prió, no comencis amb les teves supersticions. No et vull ni sentir. Digueu-li al meu asa. També s'ha posat nerviós. Mireu, aquí la tenim, l'abadia. Què voleu que us digui? Tampoc la trobo tan tètrica. Que no sentiu quin olor més bona de pollastre rostit? Jo més aviat diria olor de mil dimonis, majestat. És una comparació més apropiada per aquest lloc. Estic segur que per un clergue com tu, Prió, deu ser encara molt més fort acudir al cau del maligne per dinar el dia de Nadal. Ah, sí, però he pres les meves precaucions, Lindmar. Prou de xerrameca, tots cap dins. Mireu això, que no es refredi. Sí, teniu raó, fa molt bona olor. Vinga, que jo tinc molta gana, seieu. Això fa pudor de sucarrim. Vinga, Silvan, què diantre esperes? L'anfitrió, suposo. Ell és un noi ben educat. Quiet, no et moguis. Tranquil, noi. Sou els meus convidats i celebro que hagueu vingut a la meva abadia. Silvan, deixa't estar d'històries absurdes i seu. És un ordre. Això, i tinguem la festa en pau, que sempre t'agrada muntar el número. Ben dit, princesa. Jura pel maligne que el pollastre rostit no està enverinat. Vols deixar de molestar? No, deixeu-lo. No tinc cap inconvenient a jurar. Juro pel maligne que tots els pollastres no estan enverinats. Què, Silvan, ja estàs tranquil? Doncs ara asseu-te d'una maleïda vegada. Bon Nadal. Bon Nadal! Vinga, nois, que fa cara de ser molt bo. S'ha de reconèixer que sí. Ja, n'he menjat de millors. No deu ser pas el malint bosc on et vam trobar, oi? Escolteu, proposo que fem un brindis per l'any nou. Que l'any nou sigui un any de pau entre vosaltres. No es pot saber què dimonis passa allà dins? Què significa això? Una manifestació de familiars de les víctimes del Nadal, suposo. Ens estem endrapant els seus cosins i germans. Ho sabia. Maleït sigui 100 vegades, Tenebra. Vinga, dissol aquest escàndol, Emila. Torben Ventor! Aconseguit. Se'ns ha indigestat el menjar. Que potser insinues que jo he estat qui ha provocat aquest escàndol, princesa? No ho insinuo, Tenebres. Ho afirmo. Ah, doncs us demano que abandoneu la meva abadia. M'heu ofès. Però abans hi ha una cosa que he de dir-vos. Per un de vosaltres, aquest serà l'últim Nadal de la seva vida. Les teves amenaces no ens intimiden. Una de les cuixes estava enverinada. A qui se l'hagi endrapat? Només li queden 24 hores. Però has jurat pel maligne que... Que les cuixes no estaven enverinades. No he dit res d'un en concret. D'això jo en dic jugar brut. Fora, fora d'aquí. Us concedeixo 5 segons perquè sortiu de la meva abadia. Em pregunto qui ha estat l'afortunat. Doncs jo m'ho responc, senyor. Sé qui s'han passat la cuixeta. Ah, sí? Vinga, digues qui. Ho sento molt haver-vos obligat a anar-hi. Un de nosaltres pagarà cara la meva tossuderia. No us lamenteu, majestat. El deure d'un vassall és anar on vagi el seu rei. Per si passa el pitjor, heu pensat ja com us agradaria passar les vostres últimes 24 hores? Aneu pensant. Us espero d'aquí mitja hora. Haurien de ser les més heroiques de la meva vida. Durant les meves darreres hores hauria de poder fer el més gran descobriment que mai la humanitat hagi realitzat. En el meu últim dia de vida m'agradaria fer allò que sempre he desitjat i que mai no m'he atrevit a fer. Que el meu nom sigui recordat per la història. I bé, ja ho heu decidit? A veure, com aprofitareu els vostres últims alers de vida? Jo, majestat, he decidit que els aprofitaré per escriure les meves memòries. M'he passat tota la vida escrivint històries, aventures i proeses sobre els altres, i ara desitjo fer-ho sobre mi.
Bé, és una decisió lícita, prior. I tu, Lindmor? Comprovaré si el meu millor invent, l'autorodant mòbil, pot volar. Aniré al penya-segat de la fi del món i llavors m'hi llançaré. Una boja decisió, Lindmor, digna de tu. Si els meus dies s'acaben, no crec que me'n pugui endur això amb mi. Pujaré a la muntanya més alta i la clavaré perquè els llamps la carreguin de poder. Un desig molt valerós, sí, senyor. I tu, filla meva, tens cap idea de què fer amb el teu dia? A mi només se m'ha acudit una cosa absurda. Casar-me. I com a mal menor havia pensat en Silvan perquè fos el meu espòs. Però pel que sembla, Silvan té altres plans. I això no passarà de ser un pensament estúpid. Puc fer les dues coses. Sí, princesa, com a mal menor, també acceptaré casar-me amb vos. Aquest, precisament, era el meu desig més gran, filla, veure't casada, encara que sigui amb aquest. Majestat, proposo que el nostre matrimoni quedi anul·lat si cap dels dos resulta enverinat. Què us sembla? És just. Anava a proposar el mateix, pare. Mare de Déu, que ràpid que passa el temps quan un voldria que s'aturés. Aprofitaré les meves últimes hores gaudint de la comoditat del meu tron. No em penso aixecar fins que arribi la meva hora, si és cal. Què tal em queda? Sincerament, princesa, us queda molt bé si decidíssiu anar a primera línia de batalla. Però la veritat, per a un casament, jo crec... Mira, he vestit de ser tota la meva vida. I seguiré vestint-me així, ara que pot acabar-se. En aquest cas, haurem d'escurçar aquesta màniga. Avisaré el ferrer reial. Vaig néixer despullat en algun lloc del món un any d'aquests. Potser he de concretar més. Així, tot el que ha sigut testimoni de la meva vida també agafarà protagonisme. Vaig néixer despullat en la famosa, encara que pobra, vila de... Oh, això és vent! Oh! Empalleu-me cap a la immortalitat! Amunt, Lindmor! Un moment! Realment aquest home està cada dia més boig, eh? Yeah. Alto! Digueu-me si no n'hi ha prou per preguntar-se què faig aquí si ningú no em fa cas! Sembla que el destí ha fet que els nostres camins es tornin a creuar, vell amic. Sí, però només per un minut. La muntanya més alta i el penya-segat més profund no estan precisament a prop l'un de l'altre. Promet-me una cosa, Lindmor. Si qualsevol dels dos és l'escollit, l'altre mantindrà viu el seu record. Estigues tranquil, amic meu. No cal prometre-ho. Això és inevitable. Passa-t'ho bé amb el teu vol, Lindmor. Gràcies, jo et desitjo que tinguis molta sort amb el teu ascens, Silvan. Espero pel teu bé que el teu invent funcioni. I jo, cunyam, no acabi amb tu, que tinguis molta sort, Silvan. Pobres imbècils, parlen del seu viatge com si anessin a passeig. Serà un plaer desil·lusionar-los. Exacte. No deixarem que passin plàcidament aquestes hores. No penseu anar a dormir, majestat? Si és a mi a qui ha de passar el pitjor, vull que sigui aquí, treballant en acte de servei. El meu paner es quedarà on és. Prometo desenveïnar la meva espasa juntament amb la seva. En la victòria i en la derrota. Millor encara, sempre que jo també pugui portar armadura. Sí, senyor, m'agrada. Sempre que jo pugui portar armadura. Molt bé, m'agrada, sí. Als 18 anys vaig entrar a treballar d'escrivà del rei Carles. 2 anys després ja m'havia guanyat la seva confiança i em va fer fix. Deixis acompanyar-te. Estàs boja o què? Primer m'enverines i després em vens a fer companyia? Com dimoni s'entén, això? Fins ara he actuat obeint ordres del Maligne, però sempre he admirat la teva màgia. En les meves últimes hores? Necessito qualsevol cosa excepte la teva companyia.
Sisplau, deixa'm venir amb tu. No saps el que demanes. Sisplau, deixa'm venir. Vull venir amb tu. Sisplau, sisplau. Està bé, està bé. Però calla, vols? No suporto la teva veu. Aixeca't. Passarem la resta de la nit aquí i marxarem demà de bon matí. Ah, sí, sí, com tu vulguis, príncep meu. Bé, amic meu, he de deixar-te aquí. Si no recordo malament, primer hi ha una esplanada i després segueix la roca fins al cim. Potser sóc el primer que puja fins aquí. Oh, doncs no! Maleït tros de ferralla! Pel que es veu, ets més tossut que una mula i fins a l'últim moment no em vols deixar en pau, eh? Això, vine aquí, t'espero! Vols les meves cames? Aquí en tens una! Gràcies, ja en tinc! Què fas ara? No en tens prou, eh? Ja sé que et trobes a faltar la teva espasa! Doncs vés amb ella! Bé, i ara seguim! Estimada espasa, aquest cim serà casa teva. Quan mil llams hagin impactat en tu, el teu poder serà més gran que el d'Excalibur. Bé, ja hi sóc. Aquest és el punt més alt del regne. Amiga meva, ha arribat el moment. Ja! Ja només em falten 999. Ai, senyor, només falta una hora perquè es compleixin les 24. Pare, creus que en Silvan arribarà a temps? Vindrà, nena, vindrà. El temps passa inexorablement. Poden ser els minuts d'un de nosaltres. Sort que he tingut temps de posar punt i final a les meves memòries. Janet a la vista! És en Silvan? No, no ho sé, filla meva. No hi veig gaire bé. És en Silvan, és en Silvan! Oh! Perdoneu, és aquí on hi ha una noia que es vol casar? De jo, Diana, Silvan, us prego un moment d'atenció. Voleu casar-vos i anul·lar el casament si cap dels dos no resulta enverinat? Sí, vull. Vull casar-me, prior. Sí, vull. Sempre que pugui portar l'armadura. Molt ben dit, filla meva. Bé, doncs aleshores, Diana, Silvan, us declaro marit i muller. Ja esteu casats, podeu besar-vos. Benvingut a la nostra dinastia, senyor Ningú. Majestat, mireu, mireu la sorra, majestat. Oh, ha caigut l'últim gra. S'ha acabat el temps. Cap de nosaltres ha mort. Eh? Aleshores era en Limmar? Pobre mag, me l'estimava tant. Desitjo amb tot el cor que almenys hagi tingut temps de provar el seu nou invent. Un moment, espereu un moment. Potser vaig ser jo l'enverinat. Ah, sí? I per què encara estàs viu? Doncs potser per l'aigua beneïda que em vaig prendre abans d'entrar a l'abadia d'Antenebres. Aigua beneïda? Sí, és molt poderosa i pot perfectament haver-me salvat del verí. Aleshores, si això que diu és cert, prior, en Limmar encara pot estar viu. S'ha d'impedir que salti. Malaïcia, no bufa gens de vent. Estàvem tan a prop. Me n'aniré d'aquest món sense saber si el meu últim invent funciona. Quina llàstima. No! Si jo puc evitar-ho. T'adverteixo, bruixa, que si és un truc em defensaré. Només t'estic ajudant a empènyer perquè es posi en marxa. D'acord, encara que només sigui per un cop a la vida, em refiaré de tu. Quina sort, ja comença la baixada. Oh, mira, ja es veu l'abisme. Un moment, atura't, para, que entràs tu. Ui. Si no m'erro, ja han passat 24 hores i no he mort.
Sembla que no estic enverinat, així que ja no em ve de gust saltar. Torbambantor, Torbocotor! Ens veurem a l'infern! Ja! Frena, Limma! Frena! Arribes a temps de veure el Sant Silvani. Limma! No està adormit! T'he agafat pels pèls, Limmar. Què ha passat? Maleït, Silvan! Que l'infern et confongui! Apa, adéu, bruixa arrugada. Digues-li en Tenebres que un cop més ha fracassat. Fracassat? Qui ha fracassat? Jo? Sabeu, princesa, això de casar-se ha estat bonic. M'ha agradat. Algun dia podríem repetir-ho. La història d'en Silvan i la Diana encara estava per acabar, com les meves memòries. Silvan, Silvan, fort i tenaç, amb l'espasa els guanyaràs. Silvan, Silvan, tu tens poder, el més valent de tots tu seràs. Silvan, Silvan, amb tu estarà, un gran mag que tu et guiarà.